Vinga. Hola a tothom, bon vespre. No sé si hi ha algú connectat i em pot confirmar que s'estigui veient bé i que s'escolti bé perquè estic emetent des d'una nova plataforma i no acabo de tenir del tot clar que acabi funcionant. Val? I m'agradaria saber això, si a nivell d'àudio, vídeo, tot això, si se'm veu bé, si no se'm veu pixelada i si algú pot manifestar-se pel xat, seria de gran ajuda. D'acord? En principi 11 persones, alguna tot va bé, funciona, no se'n veu allò, no ara me'n recordo com es diu això, on no s'està sincronitzada la veu i la imatge, no es veu pixelat ni res. M'espero que hi hagi 3 persones que confirmin que va bé i llavors tiro milles, que he estat moltes setmanes preparant això i ara sabria molt de greu que no acabés de funcionar. Val? De moment hi ha 2 persones que diuen que sí. Si en algun moment veieu que es talla molt o el que sigui, estaria bé que aviséssiu pel xat. Només 2 persones? Bueno, a veure si hi ha una tercera i així d'allò, doncs, començo i presento el convidat d'avui, que em fa molta il·lusió que estigui aquí. A vosaltres no el veieu encara, però ara de seguida doncs el presento i així el podreu conèixer, si és que no el coneixeu de Twitter, perquè és una persona que té molts seguidors de Twitter i segurament potser el coneixeu o potser no, i si no, segurament tindreu ganes de conèixer-lo després de tot això. Bueno, en principi ningú diu res més, doncs, bueno, anem a provar això. Si no va bé, m'ho podeu dir, que no passa res. Ja està. Desconnecto d'aquí i em connecto des d'una altra plataforma. Però vaja, quan veig que ningú diu res, aprofito i passo. I res, benvinguts al Pop de Lectura. És la quarta missió que faig, diria, si no m'equivoco. Estrenant plataforma, estrenant imatges, ja sembla una streamer de debò, tot i que no em considero streamer del tot. I res, llavors, avui ens visita la primera persona que no treballa al món del llibre, val? Tot i que és una persona que escriu, val? Escriu guions per la tele. Segurament coneix... bueno, el lloc on treballa el coneixeu, tot i que no el diré. I res, ja sense més preàmbuls, avui ve a divertir-se al Club de Lectura l'Edgar Ballarín. Espera que no... Hola, Gavà, M'ha com quedat estem? fatal perquè no ens et ve. Val, m'ha quedat... O sigui, estava tan nerviosa perquè volia fer aquest gag, Volies fer... volia fer aquesta broma i no m'he Ai, recordat de canviar de pantalla. bueno, no passa res. Què tal? Bé, bé, i tu? Bé, aquí patint pel tema tècnic, vull dir, ara no et diré, no No, et diré cap però novetat no, perquè jo crec que no portem aquí passa des de res. les 8. Crec Sembla que que sí, la gent pel xat, podeu dir hola, podeu dir Marta, està tot bé, tranquil·la, relaxa't, no passa res, et veiem bé, t'escoltem bé i tot això, i jo ja deixaré que tot flueixi. Edgar, què tal? Doncs aquí, molt content d'estar aquí, que m'hagis quedat per l'stream. Ja et veig molt més pro dels que he fet jo, que eren un autèntic despropòsit. Així que per una vegada participo en un stream on les coses es fan una miqueta amb cara i ulls, amb el seu grafisme i les seves cosetes i no sé. Jo és que sóc molt cutre, filla meva. Jo sóc molt No cutre. m'has vist patir, demanar favors, és una cosa que em costa moltíssim, demanar favors a la gent des d'aquí. No sé si estàs connectat. Sergi, Morfeio, gràcies per la paciència i per tot el suport que m'has donat aquestes setmanes, vale? Sembla que s'escolta bé i se sent bé, començaré a relaxar-me, val? Bueno, I res, Edgar, què tal? Ets guionista de tele, correcte. això vol dir que escrius moltes coses, Sí, no? escric. Sí, en les estones que no munto vídeos escric, correcte. Sí. A Què veure, tal la vida a la tele? digues? Què tal la vida a la tele? És tan glamorosa com ens imaginem? Jo ja sé No, què em diràs, però no pas, que va, és molt més... A veure, té coses divertides, és un mitjà guai, però... Clar, és que pensa que jo també sóc un guionista molt sui generis. És a dir, jo sóc una espècie de senyor que no és ben bé muntador perquè monto vídeos però no tinc el nivell de muntatge d'un muntador de vídeo que pugui treballar en cinema, per exemple, i faig guions, com tu has dit, escric, però no sóc un guionista com podia ser, jo què sé, el del Polònia, no? Que és un guionista que t'escriu escenes senceres. Jo, com que no treballo amb actors, afortunadament, això m'ho estalvio. Però bueno, bé, és divertit. A mi la meva feina m'agrada, que és un puto privilegi, sincerament.
la tenim molt mitificada, qualsevol feina relacionada amb la tele. La gent es pensa que ets ric, que vius a tot tren, surten la pasta per les orelles... Perquè, És així o no, Edgar? perquè jo crec que la gent moltes vegades es pensa, o sigui, o equipara la gent que surt a la tele a la gent que treballa a la tele. I jo crec que són coses diferents. És a dir, jo estic darrere de les càmeres, veient-me en imatge a mi en una pantalla. Gràcies, senyor, donem que no, jo estigui no davant, jo no estigui davant d'una pantalla, només faltaria això. Però és el que dius tu, la gent té molt mitificat a estar davant. Els que estem darrere, doncs, bueno, és una feina molt més... És divertida, i jo ja et dic, torno a repetir, un privilegi que jo tinc és que jo hi ha dies que la feina m'ho passo bé, que això crec que no ho pot dir molta gent, però és una feina, cap de la fi. O sigui, amb les seves coses, els seus dies bons, els seus dies no tan bons, i ja et dic, no és el mateix estar davant que darrere. Això que deies d'aquestes darrere la càmera, Sí. gaudir... O sigui, a tu ja et va bé, no? Tenir una miqueta d'anonimat, no vols ser Toni Cruanyes, per dir-ho d'alguna manera, perquè potser tu passaries malament, potser. Sí, a veure, a mi em va bé perquè, això, el que dius tu, no? El cert anonimat, perquè també soc una persona bastant tímida, o menys era, potser ara una mica menys, però una persona bastant tímida. Jo he hagut de fer càmera pel simple fet que tinc la desgràcia que jo sóc una persona que va fer la carrera de periodisme i per tant vaig haver de fer les meves hores de càmera. No ho vaig passar especialment bé, no m'ho vaig passar especialment bé, i la veritat és que estar darrere, doncs sí, és més còmode, és més tranquil i, bueno, jo ho prefereixo, la veritat. Saps que vaig estar a punt de caure al món del periodisme? Uf, no fotis. Dono gràcies a les notes de tall del meu, de l'any que em va tocar fer aquesta activitat, que vaig veure que demanen un 8 i que no arribava i vaig dir doncs t'hauràs de buscar una altra carrera. I mira, aquí estic, vas soc esquivar bibliotecària. vas esquivar una Vaig bala esquivar una bona molt bala. perillosa, Sí, sí, sí. Amb el temps em sap molt de greu, però ho he vist. Vull dir que estic molt contenta d'haver estat bibliotecària. Sí. He fet les meves cosetes amateurs de periodisme, diguéssim, tot i que tampoc ho consideraria periodisme, però bueno, tampoc ara explicaré aquí la meva vida, obra i miracles, perquè el convidat ets tu, i bueno, res, tenia curiositat, no? Perquè, bueno, no, el periodisme acaba sent escriure un diari, presentar el TN, coses així, però clar, també té altres sortides com la teva, o el teu cas és particular. Sí. El meu, clar, jo soc el que deia abans, no? Soc una mica una barreja. És veritat, jo soc periodista de formació, he exercit poc o res, una mica, però res, o sigui, faves comptades. I jo el que faig seria més apropiat o seria més lògic que ho fes algú que hagués cursat comunicació audiovisual, per exemple. I sóc aquí una mica una espècie d'híbrid. Però bueno, és que també et dic que al sector audiovisual hi ha molta barreja. O sigui, hi ha gent que ha fet coses molt rares i acaba allà, per lo que sigui. De fet, hi ha una cosa molt curiosa, que és que la meva facultat, que és la facultat de Biblioteconomia, que ja no es diu així perquè li han canviat el nom per fer-la més moderna, Sí. ara, abans nosaltres estàvem només els de Biblioteconomia, estàvem allà a la facultat de Sants, no hi havia ningú, vull dir, ningú ens coneixia, perquè clar, no estàvem ni a un campus d'aquests, ni a la central, ni a la zona universitària, i des de fa no sé quants anys s'està fent comunicació audiovisual, i pots cursar el doble grau, El que doble és grau. Biblioteconomia, que ja no es diu així, i comunicació audiovisual. I clar, jo vaig llegir tots els anys, dic, ostres, si ho hagués arribat a tenir a la meva època, segurament m'hi hagués decantat per fer-lo. Però clar, moltes vegades veig coses i dic, clar, és que és com un ou i una castanya. Però després veig coses que dic, ostres, és que poden arribar a tenir un punt de relació. Jo vaig anar a l'Autònoma i a la nostra facultat de Ciències de Comunicació era en periodisme, publicitat, comunicació audiovisual i documentació, crec que es deia. Que era la gent, o sigui, gent que ningú havia vist mai, no? És com els unicorns, que tots els coneixem i ningú els ha vist. Doncs el mateix. O sigui, no vaig conèixer en els 4 anys i escaig que vaig estar allà mai un alumne de documentació. Són persones estranyes i peculiars. Vull dir, clar, era una llicenciatura abans i normalment el que feia la gent era fer, per exemple, història i després documentació. Ah, amiga. Jo justament no vaig poder fer documentació perquè em va agafar aquella cosa meravellosa que era el Pla de Bologna. Hombre. I clar,
vaig tenir prou feina per treure'm la carrera de biblioteconomia, perquè tenia 3 anys. Ara m'has fet sentir vell, perquè jo a Bolònia el vaig esquivar pel canto d'un duro, però el vaig esquivar. Doncs jo, a mesura que feia un curs, o sigui, el primer curs que vaig fer de biblioteconomia, l'any següent ja no existia, estava extingint-se. Molt bé. Era com anar ràpid perquè si no queies en aquell pou d'abisme que era a Polònia. I per sort vaig aconseguir treure'm la diplomatura i esquivar una altra bala, que era la de treure'm... Ets una supervivent, Cava? Sí, ho soc. Bueno, però ja de xerrar-me, que això era per relaxar-se. Si algú té alguna pregunta més per l'Edgar al xat, podeu anar fent, Vull dir, jo vaig controlar el xat i quan vulgueu... Transmet-me només les ofensives, si pots. Val. Les preguntes més de moment no està ningú està dient res, ni contra tu, ni contra mi, per tant, entenc que això es veu fantàsticament bé i que no estem dient cap tonteria. Per tant, Edgar, ets la primera persona que ve, que ho he dit abans, que no es dedica a res del llibre, però sé que ets lector. Sí. Per tant, jo vull saber què llegeix l'Edgar Ballarina. Em fa por, ser el primer que no és del sector. Més que res perquè em sentiré un garrulo. No. De fet, quan he contactat amb gent, perquè jo vaig contactant amb gent, mira, estic fent això, a Twitch, t'agradaria venir? Normalment, la gent que no es dedica al món del llibre s'hi repeteix. És que no sé si jo sabré parlar. I la gent del món del llibre em diu, ui, és que jo no sé de llibres. Dic, a veure, no pot ser, aquí algú ha de saber de llibres. Jo sóc la primera que sempre dic que jo no sé de literatura, bàsicament perquè abans et comentava, no? Tenim molt mitificada la professió dels que treballeu a la tele, però clar, a mi també em passa que la gent es pensa que per ser bibliotecària jo tinc una formació literària brutal i no la tinc. Jo he après a llegir llibres, val? Però perquè llegeixo molts llibres, però no conec la teoria literària. Val? I la gent dona per fet que això, i dic, no, si jo soc la primera que no tinc ni idea de llibres, i per això també la meva idea és portar gent que llegim per parlar de llibres, perquè també és una bona manera de parlar-ne, ja està, i de conèixer literatura i de conèixer altres llibres. Simplement és això, i per tant, sí. Edgar, què llegeixes? Ara estic fent una miqueta el paripé. Ah, sí, espera't. Què? Primer de tot, perquè t'he stalkejat, t'he buscat a totes les xarxes socials. Ja comencem. Et vaig trobar a Goodreads, no et vaig afegir com a amistat, perquè vaig pensar, potser sent una miqueta intimidat, però també ho he vist. Que lleig. Com que lleig? Home, em trobes a Goodreads i no m'afegeixes, molt lleig. Bueno, però perquè estava esperant després, quan tanquem això i jo me'n vagi a sopar, ho faré. Que, escolta, no soc tan desagradable, Però clar, vaig pensar, si ho fas ara, es pensarà, m'està investigant. Però bueno, jo t'ho vaig dir m'has investigat igual, pues ja està aquí. A mi em fa molta gràcia perquè et vaig investigar sobretot a Twitter i em va fer molta gràcia perquè vaig acabar arribant a tuits que no tenien coses amb la lectura i estic molt orgullosa perquè quan no ens coneixíem, l'any 2015, si no m'equivoco, et vaig fer un retuit una cosa que encara ara penso, vaig fer molt bon retuit. Però ja ho comentarem. No, redolent. Sí. Llavors, com vaig fer l'altre dia amb la Blanca Busquets, he apuntat en un paper un llibre que crec que mencionaràs. Vale. Jo he vist que l'has mencionat diverses vegades. No sé si el tens, si en parlaràs. Vale. Val? Després, al final de tot, pensem-hi. Vale? Molt bé. Ara sí, Edgar. Llibres. Començo a treure aquí la col·lecció o vols que parli una miqueta de lo que... Sí, jo també tinc aquí una bona pila, Vull dir, per això no pateixo. Anem a veure. Comencem amb alguna mica original, vinga. Pateixo. Això. Fa reflex? Fa reflex. Perquè ho estàs posant a la part... Sí, perquè ho estàs posant a la part difuminada. Ara sabeu? Ara, sí, més o menys, baixa'l una mica. Ara es veu, més o menys. La cara la veiem, ja sabem què és. Bueno, sí, és el Salvaje, de l'Ivan Castelló. Jo llegeixo bastants llibres de futbol. Bastants. Però, i diràs, bueno, futbol, gènere, bueno, sí. M'agraden. Hi ha periodistes esportius que crec que són bastant bons escrivint. I, per exemple, el Toni Padilla, que té diversos llibres, alguns són molt xulos. I m'agrada molt llegir de futbol, sobretot a nivell històric o interpretacions sociopolítiques del futbol, aquest tipus de coses. El Salvaje, que és un llibre que va sortir crec que fa un any o un parell d'anys,
és la biografia de Jesús Gil. Què diràs? Bueno, a nivell literari sembla que hauria de ser moderadament interessant. No, clar, la vida d'aquest senyor és un puto festival. O sigui, Perdó, Edgar, digues. té alguna cosa a veure amb aquella sèrie documental que van fer l'HBO, del Gil? Sí, el llibre ho va Val. patar tant que van comprar la idea i van fer la sèrie documental. El llibre és la biografia d'ell, el repàs de les temporades de la seva gestió a l'Atlètic de Madrid i, evidentment, una quantitat enorme d'anècdotes, a cadascuna més ridícula, ofensiva, racista, depravada o homòfoba de lo que era aquest personatge. Però és molt interessant, és un dibuix molt guapo de lo que era el futbol espanyol a principis mitjans dels 90, que era un món més, jo crec que fins i tot més sòrdid que el d'ara, un futbol més de bragueta i puro que el d'ara, de fitxatges fets de sota mà, contractació il·legal de jugadors, màfia, tot això, que encara hi és, no? Però aquella època té com més encant. No? La Lliga Espanyola dels 90, el descens de l'Atlètic de Madrid, també, que també és sota el seu mandat. I, hòstia, no és un llibre gaire elegant, en el sentit de que no són, jo què sé, no, reflexions filosòfiques sobre el futbol i tal, però és molt divertit. És molt divertit i tothom que estigui interessat en el futbol espanyol concretament, el recomano molt. I no cal que tot tingui un rerefons filosòfic en aquesta vida. No. També necessitem passar-nos-ho bé. Sí, però jo crec que amb el futbol, com que en els darrers anys ja fa temps que se li ha pogut donar aquesta espècie com d'enfocament gafapasta del futbol, si li vols dir així, no? Com vestir-lo, perquè no sembli un tema banal ni pueril sobre el qual escriure, té aquesta fama, no? Com el futbol, que és un tema doncs, bueno, de llegir el Marca i ja està. Doncs s'ha volgut diguéssim, disfressar els llibres de futbol de lo que dius tu, no? Una espècie de càrrega filosòfica, analítica, no sé què, que a vegades fot més mandra que altra cosa. I aquest no ho té. És una miqueta allò d'odio eterno al futbol moderno, perquè Sí. s'ha empapat absolutament tot. Correcte, exactament. És una mica així. Pues em deixes que et faci dues recomanacions? Sí, és que sabia per que travies coses de futbol. Per favor. No sé si els coneixes, eh? Revanxa del Quico Mat. El conec, no l'he llegit, però sí, me n'han parlat del Revanxa del Quico Mat, sí. Penso que t'agradaria. Doncs me l'apunto. És violent, perquè hi ha violència. El futbol és un món violent. Sí, i això me'l va recomanar el meu estimadíssim llibreter d'aquí de Premià, del poble, que sap que m'agrada el Quico Mat, però ell coneix una miqueta tot el tema per tema sobretot històric, perquè està molt inspirat, diria que als 80, a l'època dels gossos nois i tot això, i clar, és allò que t'explica però no t'explica, és a dir, no són els gossos nois, però s'assemblen molt. Yeah. Jo he de dir que el vaig gaudir moltíssim, moltíssim. I hi ha escenes xungues, eh? La gent es pensa que jo només llegeixo coses victorianes i de senyores que es prenen el te, però a mi em poseu aquestes coses i jo, clar, jo gaudeixo, vull dir, clar, jo soc de Premià de Mar, tinc aquí, sí, a més tinc aquí un premianenc que està al xat, Miqui, i ja sabem que Premià són com som. I després hi ha un altre que justament ara estava revisant abans de començar el prestatge, perquè estava intentant col·locar aquest prestatge bé, i he trobat un altre que no és ben bé de futbol, però sí que el futbol surt present, que és Mars del Carib. Mars del Carib és un bar de Sant Andreu, un bar, diguéssim, de mala mort, on es junta el pitjor del barri. Diria que són aquest tipus de gent, bueno, que ningú els vol, totes aquestes coses. La delinqüència, drogues, tot això, i és gent que va al Sant Andreu, al camp de Sant Andreu, i de tant en tant, doncs, passa una mica allò que, bueno, tu m'has dit això, tu m'has dit l'altre, i acaba malament. I no me'n recordava el llibre, recordo que m'ho vaig passar molt, molt bé, també una gran recomanació del meu llibreter, i recordo que també que era molt divertit, i el que comentàvem abans, vull dir que no cal que tot tingui un rerefons filosòfic que et faci pensar i tot això. En absolut. I aquest és divertit, val? O sigui que això. Hi ha una pregunta al xat, molt interessant, que és, se'n pot fer un bon llibre a partir d'un guió? Hòstia. Sí, al revés, És una bona pregunta. Sí, dels que faig jo no, perquè els meus guions són, ja et dic, són una cosa molt estranya, però sí, jo crec que sí, evidentment. També et dic que hi ha molt... Jo crec que saber escriure un guió i saber escriure un llibre, jo crec que són coses molt diferents.
I estic segur que hi ha grans guionistes que són pèssims escriptors i grans escriptors que serien pèssims guionistes. Sí, que a vegades deduïm que ho poden ser, però no. El Miqui ens comenta que Canela finança Sergi Pons, evidentment. Després hi ha una altra cosa que és Dies de Ratafia, que també és una altra història meravellosa. La Nora ens comenta que s'ha de llegir Fiebre en les grades. Hornby, evidentment, sí. Jo recordo haver-lo llegit fa molt de temps, però passar-m'ho molt bé, també. Què més, ja que hem fet el parèntesi de futbol? Veus? Sabia que trauries coses de futbol. Sí, home, sempre. Anem a veure què més tinc per aquí. Jo també llegeixo molta cosa. Diràs, no en tens prou amb la feina? I et diré, no. Llegeixo molts llibres sobre tele. M'agraden molt els llibres sobre la tele. Sobre sèries, sobre pel·lícules, etc. I aquest llibre, que em va agradar molt el seu dia, que va publicar Blackie Books, que és, no sé si el veus bé, fa reflex una altra vegada. No és el reflex, és que el fons distorsionat que tens darrere. Fons distorsionat està distorsionant també això. Los Simpsons i la filosofia. Los Simpsons i la filosofia de Blackie Books. Sí, el tinc pendent des de fa molts anys. I té una, no segona part, però com que va anar molt bé el primer, és Futurama. De Futurama! Si ets més de Futurama, hi ha gent que considera que és millor sèrie que els Simpson, jo no, però... Ara, tornava a preguntar, Edgar. Què? Futurama o Los Simpson. Entenc que Los Simpson és més llarga, són els Simpson, tot això. Aviam. Però Futurama? Aviam, el quòrum a internet... és igual internet, a mi me la bufa internet. Bueno, jo et dic el que diu. El quòrum a internet és bastant favorable a dir que Futurama va arribar a ser millor sèrie que els Simpson. Però jo crec que els Simpson, al seu punt àlgid, són la millor sèrie d'animació que s'ha fet mai a la televisió. El seu punt àlgid, ojo. Sí, això anava a dir, fins a certa temporada, que no recordo quina. El seu punt àlgid fa 25 anys, també t'ho dic. Sí. Vale. Després sí que van arribar algun capítol, ja no temporades, vull dir, però hi ha algun capítol que sí, perquè jo recordo un que, clar, a mi em va fer molta gràcia, que no recordo quina temporada era, que és quan la Marge es dedica a escriure novel·la eròtica. Aquell capítol és bo. És meravellós, és meravellós. Sí. Fa una sàtira de tota aquesta mena d'indústria, perquè és que jo considero ja indústria, hi ha un documental a Filmin molt bo sobre el tema de la novel·la romàntica americana i clar, és boníssim, però clar, sí que és allò que va tenir no sé quantes temporades bones i després va caure. Sí. En això estem d'acord, vale. El Simpson a la filosofia és un llibre que... o sigui, a veure, jo vaig veure el Simpson i vaig dir, vale, m'hi foto de cap, perquè són, com alguna vegada he dit, són el papa i la mama del meu humor. El papa són els Simpson i la mama són els Monty Python. Ho he dit sempre. I quan vaig veure el llibre m'hi vaig fotre de cap. I el vaig llegir, i llibres d'aquests de Tele-Exploitation, que, saps? O sigui, quan va triomfar Breaking Bad, tot eren llibres analitzant Breaking Bad, i va triomfar Game of Thrones, tot eren llibres sobre Game of Thrones, i no sé. Però aquest, no sé per què em va donar unes vibracions diferents. I me'l vaig llegir i la veritat és que està molt bé. O sigui, fa una anàlisi de personatges, jo què sé, no? La moral, el concepte filosòfic de la moral. La Marge és el compàs moral de Springfield, la maldat, no? O l'home lliure, Nietzsche, Bart Simpson, perquè és lliure, perquè és anàrquic, perquè fa el que vol, perquè és malvat, jo què sé, el senyor Barnes, no? El capitalisme, anar fent una anàlisi de Marx també, des del punt de vista del marxisme també a la sèrie, i a més, que això és el que evidentment jo vaig disfrutar com un marrano, està ple d'exemples pràctics en diàlegs de la sèrie, en capítols molt concrets, en referències ultra detallades de no, perquè el capítol 5 de la temporada 4 el Homer fa... I clar, jo evidentment, a priori un llibre que podia haver estat pedant amb això de la filosofia, que no és un dels meus temes preferits de llegir, però clar, em fots el Simpson, em fots referències, doncs tu diràs. I Futurama, doncs una mica el mateix, una mica jo a Futurama soc un xic menys loco, però el llibre està molt bé també. El Miquel estava comentant pel xat, Simpsons i Futurama és com comparar respectivament la Bíblia i un llibret dels testimonis de Jehovà. No estic d'acord. Miqui, entenc el que vols dir, però no. Perquè potser Futurama no és tan profunda, però té uns personatges meravellosos. I també és una mica de crítica... Bueno,
Futurama no és tan profunda, el llibre aquest precisament t'ho desmunta ràpid, És des d'un Val. punt de vista filosòfic. Fa molt de temps que no la veig, també. Sí. Fa molt de temps que no la veig. Però clar, recordo jo gaudir moltíssim. I no recordo si és que hi ha un llibre també, igual ho he somiat, hi havia era un article que parlava de la ciència, perquè es veu que quan van fer Futurama es van documentar, però molt, sobre qualsevol afirmació científica que fas. O sigui, tota la ciència que surt de Futurama està revisada i documentada de la forma més minuciosa que et pots imaginar. I no sé si també hi ha un llibre al respecte i m'agradaria llegir-me'l. A mi també em sona, alguna cosa de la ciència. Sí, perquè tinc un amic que és científic i amb els dos som molt fans de Futurama i sempre havia pensat en regalar-lo, però mai acabar-li de regalar. O sigui que diria que sí que és un llibre. Que sàpigues que quan t'he stalkejat i mirat les teves xarxes he fet com una mini llista de coses i de moment porto 2 coses que has dit. Vale. De moment... Vale, després ja llegiré i diré el que sí i el que no, també. M'he flipat molt. Bueno, ja suposo que una cosa que sí que hauràs vist bastant a alguns Goodreads i que abans al directe has fet alguna broma al respecte és la meva petita predilecció cap als llibres sobre els nazis. Aviam, no és ben bé així. No és ben bé així, Berta. No hi ha red flag més gran amb un senyor que només vegi documentals de nazis a Netflix, però a mi els llibres d'història m'agraden molt i particularment els llibres de la Segona Guerra Mundial m'agraden molt, els que estan ben escrits, perquè evidentment hi ha molta porqueria. Hi ha un senyor, que és un senyor britànic, que es diu Anthony Beevor, que és un senyor que acostuma a escriure uns totxos bastant importants, és un expert en història militar i molt especialitzat en Segona Guerra Mundial, i té un llibre que té l'originalíssim nom de la Segona Guerra Mundial, que és, doncs això, la Segona Guerra Mundial, escrita per ell, narrada per ell, una crònica històrica superben parida, de 1.100 i pico pàgines, que com a exemple de llibre seriós i ben fet, que no sigui El esoterismo i Hitler, que n'hi ha 30.000, doncs està molt bé. I això sé que ho tenies marcat, també. N'estic convençudíssim. Sí, i he ficat història i una fletxa dient coses nazis. Coses nazis, Peter. Exacte, coses nazis. Sí. Tens alguna època predilecta per de la Segona Guerra Mundial? Allò que diguis, és que m'ho llegeixo absolutament tot. Predilecta per de la Segona Guerra Mundial? Bona pregunta. Suposo que principi segle XX, també. Anys 20 o així. Sabia que m'ho diries i tinc una altra recomanació. No el tinc aquí, però també va ser una excel·lentíssima recomanació del meu llibreter. Ai, mare, digues. I és un llibre que es diu... No t'espantis. Apóstoles i asesinos. És un llibre sobre Francesc Layret, val? Sí. I parla molt sobre la relació que va tenir Francesc Layret amb Lluís Companys i Salvador Seguí, el noi del sucre. Però està com novel·lat, és a dir, està escrit com si fos una novel·la de ficció, però clar, tot està molt ben documentat, tot són dades reals, històriques d'això. I recordo llegir-lo octubre de 2017 i veure coses que a l'actualitat es van creuar. I va ser com un hòstia. Saps? I va ser també l'impacte. A part que està molt bé el llibre i a mi m'interessa molt tot el tema de l'època aquesta del pistolarisme, el sindicalisme i tot això. És una època molt interessant, sí. És una època molt interessant. I no només llegeixo coses victorianes, sisplau, també m'agraden aquestes coses de la història. També t'agraden les pistoles. Realment... És que... Què he dit? No digui... Què he dit? Pobra de mi. És que ja he vist que anaves a fer una broma i ja m'he tensat. Encara no he fet el de paraules que porto 2 minuts aguantant-me. Vull dir-te, dona gràcies. Va, fes-lo, Edgar, ja està, fes-lo. No, t'anava a dir que t'agraeixo la recomanació del llibre perquè amb aquesta calor ve molt de gust l'airet. Sí. Has rigut. No, ni targeta vermella. He rigut de nervis. T'he fet una targeta vermella perquè això és molt baix, fins i tot per tu, Cava. O sigui, una targeta vermella preparada per un ésser. No. Terrible. No. Aquesta broma que has fet. Últim estiu que vinc, em nego... No. O sigui, he estat a punt de dir abans de començar. Dic, no em faig responsable de les bromes que pugui fer el convidat. Ja me'n penedeixo de no haver-ho. Ara no ho has dit i te n'hi fas. Per tant, les culpes a la Cava. És igual. Canviant de tema. Més llibres, Edgar. Anem a oblidar això.
Més llibres. Vinga, ja que parlàvem abans del Simpson, que són el papa, parlem de la mama. Michael Palin, Monty Python at Work. Home, Aquell llibre me vaig comprar, que recordar, si la memòria no em falla, a la Foyles, una llibreria mítica boniquíssima, lletra a Londres. preciosa de Londres. És un dietari, com el seu nom indica, dels rodatges de Monty Python des del punt de vista del Michael Palin, que és aquest bon senyor que després de deixar els Monty Python s'ha dedicat sobretot a viatjar i a fer programes de viatges. I està molt bé perquè t'explica totes les vicissituds i els merders, que eren molts que tenien durant els rodatges, des de discussions amb el John Cleese, que era un senyor una mica tossut i una mica també dictador, per què no dir-ho. Quadrat. Exacte. El rodatge del Monty Python i los Caballeros de la Mesa Quadrada, per exemple, en què va haver molts problemes, sobretot degut a l'alcoholisme del Graham Chapman, que es presentava borratxo a les escenes, que els hi va agafar també molt mal temps, van tenir tempestes, els hi desfeia el set, etc. Crec que també abarca l'època de la vida de Brian, crec recordar, t'hauria de mirar, diria que sí. I està molt bé, està molt bé. Més que ara, perquè més també et diré que me'l vaig llegir poc després d'una decepció. No decepció, però... Clar, em vaig llegir la biografia del John Cleese, que també és un totxo important. I no sé per què, suposo que m'esperava que dediqués més tros de llibre a parlar del que estàs esperant si llegeixes la biografia del John Cleese, que és com tu i els teus amics us vau convertir en el grup humorístic televisiu més influent del segle XX. I em va donar la sensació que passava relativament de puntetes. Suposo perquè el tio considera que s'ha escrit tot el que es pot escriure i més sobre els Python, però, no ho sé, em vaig llegir la biografia i va ser com, hòstia, no diré has parlat molt de tu, coi, és una biografia, ves, però em vaig quedar amb ganes de més. I llavors vaig acabar trobant aquest llibre i amb aquest llibre sí que vaig gaudir tot el que no vaig gaudir amb l'altre, perquè és com, bueno, dia a dia de com era ser partícip d'aquella puta bogeria. Home, és que potser John Cleese estava massa pendent dels seus 50.000 divorcis. Correcte. Sí, exacte. Sí, perquè és un senyor que... Ves que la biografia no la tragués per fer quartos, per pagar algun dels divorcis. Exacte, això mateix estava pensant jo. I mira que el John Cleese és el meu preferit dels Monty Python. Sí, jo crec que és el preferit de la majoria de gent, jo crec. Per molt que estic enfadat amb ell, perquè ja porta 2 anul·lacions. Per què? A Barcelona. Ah, sí. 2 anul·lacions. Però és que hi ha una cosa... Al final es morirà, acaba. I no l'hauré dit. No diguis això. Al final es morirà, coi. És que hi ha una cosa... No sé si t'has assabentat, perquè jo crec que la gent no ho sap, però hi ha una pandèmia mundial. Què dius ara? Que no sigui això. Que no és... A veure, no té una edat com per anar viatjant. Això és el que em fa por. És que això és el que em fa por, que acabi finant el procés d'espera. No, home, no. Se'l veu cascat, però jo crec que encara té corda. Si no jo crec que els enterrarà tots, eh? Si no l'han matat... Ara em sap greu perquè estem parlant d'això i potser tanquem això. I passa el que passa, però bueno. No, de fet, quan els Python es van reunir el 2017, crec que va ser, que van fer aquell espectacle de live, que es van tornar a reunir i van fer sketchos, que va ser bonic però una mica lamentable perquè estaven molt grans ja. Un dels arguments que van fer servir la roda de premsa pel qual feien allò era perquè el John pugui pagar els divorcis. És que ho van dir ells, en plan, és que estem fent quartos perquè aquest senyor no té un duro, veritat. Si no m'equivoco, crec que va ser 2014, perquè jo el 2013 estava a Londres i vaig estar a punt de comprar entrades per anar-hi, convençudíssima que encara estaria a Londres i per sort vaig tornar abans. Doncs però vaig estar a punt de comprar entrades per anar-los a veure. El live van fer venda d'un sol dia, havien de fer només un dia, i crec que vaig llegir que es van esgotar en 12 segons. Sí. I llavors van dir, fem una setmana, i van fer una setmana. Sí, això ho recordo. I sí, que és una tonteria, però els vaig poder veure aquell cap d'any de 2013, van entrevistar a la tele i jo ho vaig poder veure en directe, que és una xorrada perquè després es va poder recuperar per internet, però mira, estava mirant, o sigui, el 31 de desembre del 2013, mentre vosaltres estàveu fent les campanades amb TV3,
I jo estava mirant els Monty Python a Londres i dic, bueno, clar, perquè no com també tard, i vaig dir, bueno, mira, això que m'emporto. Bueno. És una anècdota molt xorra, però em feia No, gràcia. està bé, està bé. Què més? Em fas enveja a posteriori. Què més? Anem a veure. Pam. Va, una fricadeta, que això realment, a veure, no és un llibre, és una altra cosa, és un compendi, però l'havia de treure sí o sí. Escorça Negra. Això són, realment, a veure, és un llibre en el format, però això són els guions. O sigui, Penguin va editar, no sé si només al Regne Unit, suposo que sí, una edició commemorativa aniversari que es diu Escorçó Negra, tota la maleïda dinastia, i són els guions originals editats perquè te'ls puguis llegir si et fa mandra posar el DVD o si tens Filmin, posar el capítol de Filmin. No té més, el volia ensenyar només per la risa d'Escorçó Negra. No has fet l'exercici de mirar la sèrie amb els guions d'abans? No, però ara que ho diu. És que me n'alegro, bueno, m'ho imaginava, me n'alegro saber que no sóc l'única friki que es compra els guions de les sèries que li agraden. Ja sé el que trauràs. Jo tinc això. Vale. I he fet l'exercici de veure la sèrie al davant, Mira, per no la seva memòria, doncs perquè... Està bé. És una sèrie meravellosa, Fleabag. I anava veient coses que en el seu moment a la sèrie no m'hi havia donat compte. Clar que també aquí juga molt el tema de les acotacions. Ja. Perquè, clar, recordo veure les acotacions i dir, uau, saps? Ara no tinc cap aquí marcada per dir això, però em va sobtar molt i alguna part que és improvisada. I ja t'ho indica. Molt poc, molt poc. Però sí que en algun moment ho vaig veure i vaig fer aquest exercici, perquè clar, em vaig gastar un dineral en comprar-me això. Sí, Tampoc és excessivament car, però... No, bueno. Vaig dir, i ara què foto? Cerca costes. Perquè clar, vaig dir, sí, dic, ja està, o sigui, te l'has comprat, has fet la foto, la gent ho ha vist, però què foto jo amb això? Vull dir, perquè clar, em sabia com greu deixar-ho, a part de que és l'únic llibre que el guardo en faixa, bàsicament perquè té aquesta faixa meravellosa. Acció antifeixista. Darrere hi ha... Acció antifeixista, acaba. Sí, i aquí surt la Hillary, que és la cobaia i tot això, i clar, dic, vaig a provar a mirar-ho. I era jo que jo deixava que la imatge, clar, la imatge ja me la sé, ja l'he vist 50.000 vegades, la podia representar jo, però volia veure si assenyien molt el guió, com ho feien, com ho pronunciaven, si seguien les acotacions, ja em va semblar meravellós. M'has donat la idea de veure la sèrie amb el guió a la mà. Sí, és una bona idea. Potser després dius, va. Que ara també et donaré un titular, potser no per tu, però igual hi ha algú que ens està veient que li sobta. No és la meva sèrie preferida. Què? No, no ho és. M'agrada, la valoro molt, és brillant. Fins aquí l'estream. Adeu a tothom. Què és això? No és la meva sèrie, però per què hauria de ser-ho? Et recordo el teu nom d'usuari a Twitter o no cal? T'estan cancel·lant pel xat, estan dient cancel·ladíssim. He dit que és meravellós. Ens has enganyat tot aquest temps. Estic flipant. No és la meva sèrie preferida, és una de les meves sèries preferides. Però no és la meva sèrie preferida. No ho sé, no facis dignes, no sé, no puc decidir, n'hi ha moltes, és un còmput de moltes. Tu a Twitter et dius Marta Cava i estàs bevent vi. Oh! T'estàs quedant sense targetes. Haguessis hagut de fer una groga i ensenyar-ne dues i per acumulació expulsar-me. Però no has tingut... Ho anava a fer, però no tenia ganes, no. No. Has de llegir més llibres de futbol. D'expulsar 2 vegades el mateix jugador, Marta. No t'ho volia dir, perquè t'ho volia passar després. Vaig escriure un article sobre futbol i llibres. Què dius, ara? Anonadado me hallo. Però bueno, jo no soc la convidada d'aquest programa, per tant, segueix. Més llibres. Més llibres, deixa'm mirar. Aquest t'agradarà i aquest te l'has llegit perquè sé que adores el seu autor. I també és una mica de tele, no el llibre, sinó l'autor. Taran! Marc Giró. Home, Marc Giró, pijos de Marc Giró. Me'l vaig comprar, ja no només per lo molt que m'agrada Marc Giró, que el trobo una criatura televisiva fascinant, sinó
una mica per... No diré que pel LOL, però bueno, allò que dius, serà un llibre senzillet, una tonterieta. M'ho vaig passar molt bé. I és una anàlisi de la classe social pija catalana, especialment barcelonina, meravellós. I ho dic amb coneixement de causa, perquè sent jo família de classe treballadora, vaig tenir, per algunes coses la fortuna, per altres la desgràcia, d'anar a un col·le molt pijo, d'un dels col·les més pijos de Barcelona, que de fet surt esmentat en el llibre del Marc, i moltes coses que vaig llegir em resultaven monstruosament familiars. Això va fer que encara em fes més risa. Però el llibre està molt bé. O sigui, el Giro és un tio que és molt graciós, no només en pantalla, sinó escrivint també. La distribució temàtica és molt divertida, dels 1001 clichés, que realment no són tan clichés, sobre els pijos. I, hòstia, la veritat és que em vaig riure molt. He de reconèixer, perquè fa poc vaig veure crítiques de ara us agrada totes el Marc Giró. Jo reconec que al principi no em queia bé, perquè el veia i no l'entenia, però de sobte, no ho sé, el vaig començar... No sé què va passar exactament, però, hòstia, vaig al·lucinar. És moltíssim. que crida molt i suposo que hi ha gent que la gent que crida no, saps, sempre et crea una miqueta de distància. Clar, jo soc bibliotecària, m'agrada que em parlin. No era una broma, que consti, no anava per tu, no era no era una punya. Pensava que sí, però no passa res. Xxxt. Tercera ja, o sigui, sabies el que t'exposaves amb l'stream, però no sé què vols ara. Ja no sé ni què anava a dir. No, doncs això, i de sobte, quan va començar a fer el programa RAC1, que veia que portava gent a parlar de llibres. I no és que els portés només, sinó que es deixava parlar de llibres, és a dir, no era ell el protagonista i ho veia. Ho veia clar que no era el protagonista i deixa parlar els convidats perquè parlin de llibres i clar, des d'aquell moment em va començar a semblar, hosti, un moment, que no ens estem fixant en aquest senyor suficient, no? I tinc ganes de llegir-me el llibre perquè tinc curiositat per veure què ha escrit, no? Perquè seria d'aquell tipus d'autor que diríem mediàtic, val? Però que a vegades també, no ho diré massa alt, però de tant en tant està bé que hi hagi algun autor mediàtic que porti una miqueta de llum a la foscor. Sí. Val? I jo també, com tu... I dins amb la recança o amb la distància que t'agafes als llibres dels autors, com tu dius, mediàtics, la veritat és que el llibre és divertit. El llibre és divertit i està ben escrit i dic, si com jo has tingut l'experiència de, sense no ser gens pijo, haver tractat amb pijos, reconeixes molts comportaments que dius, vale, sap molt bé del que parla. És que jo t'anava a dir que justament, clar, segurament tu, per l'escola a la que vas anar, et vas creuar amb pijos, i jo vaig tenir la mala sort de trobar-me amb uns quants pijos wannabe, crec jo que eren pijos, perquè eren més pijos que jo, però... No eren pijos. Depèn d'on els col·loquessis, no acaben d'encaixar. Des d'aquí, si algú m'està veient, un saludo, he pogut tirar la meva vida endavant. Hi ha pijos a Premià de Mar? No em facis dir-ho així en directe. A Premià de Mar no. A Premià de Dalt sí. Jo vaig estudiar a una altra banda. Vale? I deixarem el tema aquí i ara em trobaràs un altre llibre, ara tinc ganes de treure el tema aquí. Vale. Aviam, què tinc per aquí? Mira, ara trauré una cosa que no he tret fins ara, que és un manga. Això està bé, sempre. Per molt que jo no sóc gaire lector de manga. I diràs, me n'alegro que treguis un manga, el qual està bé. Què passa? Que el manga es diu Hitler. I no és broma. Què passa? Sí, és una biografia en manga de Hitler, de Shigeru Mizuki, està a collons. És molt bé, està superbé. Me'l vaig comprar més que res perquè en el seu dia vaig gaudir molt amb Adolf, que és un manga d'Osamu Tezuka, per la gent entesa, que no sóc jo, segurament el millor dibuixant, el meu autor de manga de la història, i aquest llibre em va cridar molt, i més quan vaig descobrir que surt Franco, perquè el manga, evidentment... Hendaya. Clar, recrea la trobada de Hitler amb Franco a Hendaya, i tens una espècie de... A veure si ho trobaré, no ho trobaré ara. Tens una espècie de versió de Franco kawaii, molt cuqui ell, molt rodonet, amb ullets així petitons,
com una espècie de Franco Cookie, que fa molta risa. No es veurà, no sé per què ho estic buscant perquè no es veurà, però... Bueno, que està molt bé, que si t'agrada la història, si t'agrada la Segona Guerra Mundial, si et fascina la vida del fill de puta aquest, llegir-la en versió manga és divertit. És divertit, és una... De totes les coses que em feien patir d'avui, Què et feia patir? no entrava entre els meus plans que es pronunciés el concepte Franco Cookie. Però és que és cookie, no te'l puc ensenyar, ja te l'ensenyo. No, Edgar, no vull saber. Anem a un altre llibre, va. Censura. És rodonet, Següent. Bueno, no sé si... No es veurà. Millor, següent llibre. Següent llibre. M'estic quedant sense, M'estic quedant sense. No, jo tinc aquí una pila per recomanar-te. Que ja veig que... Dispara'n tu, on va. Sí? Xama. Oli. És que ara em fa por perquè tinc un aquí que m'estranya que no hagis llegit, que potser com a humorista o no el coneixes, o sí que el coneixes però no l'has seguit, però és que a mi em va semblar brutal. El Trevor no l'has llegit? Me l'han recomanat 10 milions de vegades i encara no he llegit. Vergonya, ho sé. No. Tampoc et pressionaré, Vull dir, jo no pressiono ningú per llegir, però, hòstia, vaig flipar tant, vull dir, perquè jo havia vist alguna cosa del Trevor Noah, allò que es fa viral en el seu moment, però tampoc m'entusiasmava massa com a... Però és allò que en aquell moment sí que et fa gràcia. I Blackie Books va treure la seva biografia, i Sí. també el meu llibreter. Avui veus, no ha sortit en cap moment la Blanca Pujols, cosa rara, però ha sortit el meu llibreter 50 vegades. Val? T'has de llegir això, és brutal, no sé què. I el vaig veure a la biblioteca i me'l vaig agafar en castellà quan va sortir. I realment vaig al·lucinar perquè és igual que t'agradi com a humorista o no. És igual. Sí, això és la seva vida i és un tio que va créixer a l'apartheid, en plena època de l'apartheid, sent fill d'una dona negra i un home blanc, cosa que estava prohibit. I aquí ja la seva vida prometia. Tot i que l'autèntica protagonista és la seva mare, perquè la seva mare és tremenda. I Déu-n'hi-do el que viu la mare. Però t'explica les coses d'una manera que fins i tot en el context complicat en el que vivia, en el que estava el Trevor, rius tant. Té un amic, i això sé que t'agradarà, que es deia Hitler de debò. Perquè no me'n recordo per què. Quina fama hi ha, pobra de mi, només perquè he recomanat un manga. Sí, a partir d'ara, saps què li faig jo a la gent que conec, que sé que li agrada una cosa, no? Cada cop que vegi alguna cosa relacionat amb Hitler. Sí, està bé. Ho prendré amb esportivitat. Però, o sigui, el que vaig al·lucinar és que era això, es veu que hi havia gent que ficava als seus fills noms de personatges europeus il·lustres, d'una manera, i tenia un amic que es deia Hitler. I clar, quan algun europeu arribava i veia que nen es diu Hitler, era com... Perdó. What the fuck. Entre altres, però és que ja et dic que és brutal. I té un gir al final que dius, hòstia, s'ha acabat aquí. I realment és brutal. No, ja et dic, el Trevor no. Ara està en català. Corre per casa, el pisparé en algun moment o altre, perquè realment me l'han recomanat moltíssim. Va, ara em toca a mi. Una cosa més seriota, que no és de Hitler, veus? Que també és història, però aquest cop no és segle XX ni és Segona Guerra Mundial. Los europeos Aquest crec que me'l vas recomanar. Sí. Està molt bé, és d'encet. O sigui, és un llibre que li recomano especialment a gent que li agradi molt la història. Molt. Què fa? És un dibuix del segle XIX, de com va canviar el segle XIX, amb l'arribada de les tecnologies, amb l'arribada del ferrocarril, amb l'evolució de la música, de la pintura, de les arts, a través d'un triangle, diguéssim, amorós / artístic, que eren el Turgenev, que és un escriptor que jo no coneixia, un escriptor rus, que crec que està publicat per Viena, potser? Per molta gent. Sí, però molta gent també el té, Sí. Jo tinc... L'Ivan Turgenev. Que li va. Doncs, clar, hi havia la Pauline Viardot, que era una cantant d'òpera, el seu marit, Luis, que era un marxant d'art i expert, i després l'Ivan Turgenev, el nostre díscol escriptor rus, que diguéssim que mantenen una espècie com de relació una miqueta rara, no? Perquè com que el Luis i la Pauline eren matrimoni, però
ell acceptava de bon grat que el rus fos obertament l'amant d'ella, perquè ho era, i a més amb tot el que comporta, un escriptor d'aquests russos, amb tot el que comporta ser un escriptor rus del segle XIX, no? Pots imaginar. I està molt bé perquè a través de la vida d'aquestes tres persones i de les persones que anaven coneixent, no? Clar, jo què sé, eren amics de Wagner, eren amics de Flaubert, van conèixer Dostoyevsky, clar, o sigui, a través de les seves vides i de la gent que coneixien del món de la pintura, del món de la música, del món de l'art, et va explicant com va canviar Europa durant aquell segle. I està molt bé perquè fa un retrat molt xulo del continent a molts nivells. Molt bé. Te toca a tu. I no has dit res de nazis i de lloses. No hi ha res És de que ara nazis, tinc molta cosa. No hi ha res de nazis. Tinc molta cosa. M'he tabalat, vull dir, he començat a veure coses que tenia per casa que dic, això l'Edgar, si no se l'ha llegit, segur que li agradarà llegir. I no sé per on començar. Doncs fot-li, igual algú me l'he llegit tot, no ho creguis. Vale. Hi ha una cosa, és un àlbum, vale? És un àlbum il·lustrat, però és que em fa molta gràcia. I clar, he pensat, ja que ve algú que es dedica a fer gràcia, és que sí, tinc dues coses que són infantils juvenils que em fa molta gràcia. Val? Un és infantil, que és això, que és el mètode Chow, que és un gag molt llarg, estirat fins l'infinit. El vaig veure, em vas parlar l'altre dia, pot ser? Em vaig parlar l'altre dia. Oh, vale. Aquest l'has de llegir. És molt tonto. M'agraden les coses tontes. Però sí, però és que em va fer gràcia perquè dius, bueno, ara s'acaba, no? Però veus, dius, ostres, si és que acabo de començar, no? I vas passant i dius, ho allarga tot tan bé. És un gag estirat com un xiclet. I em va semblar magnífic. Vale? Clar, és que a infantil, sobretot, hi ha moltes coses d'humor. Sí. I després veig que a mesura que avancen cap a juvenil o cap a adults, ja es perd la cosa. Val? I perdem com l'humor. I no sé, bueno, això podríem tenir un debat sobre l'humor i tot això, però no el tindrem aquí, perquè tampoc jo soc una experta. I després hi ha aquest que em fa molta gràcia, que l'explico a vegades en veu alta, sobretot a jove que es diu Mira Hamlet, que és una versió sintetitzada de Hamlet. O sigui, Hamlet. Oh! Val? És això. Hamlet resumit. Llavors, sí, però està resumit, rotllo, com si ho haguessis de resumir en tuits. Però fa molta gràcia, val? Només llegiré les primeres pàgines perquè si no em vinc molt amunt i els llegeixo tot i m'ho passo molt bé. Fot-li. Hi ha una il·lustració, però comença, mira Hamlet, Hamlet no contento. Mamá Hamlet mala, papá Hamlet muerto. Ahora Hamlet tiene otro papá malo, malísimo. Així, tota l'estona i t'explica tot Hamlet. Que clar, recordo Hamlet, sí, allò que coneixes i tal, llegir-me aquest àlbum i dir, ara em vull llegir Hamlet de debò. I llegir-me el text íntegre de Shakespeare i tornar a agafar això i pixar-me encara més a riure. Perquè és rotllo, va, el clàssic, però ràpid, una frase, un tuit, pim-pam, i clar, es centra molt en els sentiments, no? Enfadado, triste, contento, tal... I em vaig pixar de riure. No, pinta bé, la veritat. A mi és que, o sigui, el que deies tu, el de l'humor, que igual amb els llibres per adults sembla que sigui una cosa que... o que sigui un gènere menor o que s'abandoni. Hòstia, riure mentre llegeixes és una cosa meravellosa. Realment, sí. O sigui, que un llibre faci gràcia no el fa menys bon llibre o menys... No sé, o sigui, riure amb un llibre és molt legítim. Sí, però també jo crec que aquí entra una cosa que a mi em van explicar quan feia teatre fa molts anys, que és que costa més fer riure que plorar. No sé si estàs d'acord. Venint de Twitter, on tot fa plorar i tot fa riure a vegades el mateix, sí, suposo que sí, pot ser, no et sabria dir, però sí, suposo que sí. Jo una vegada... No parlo de Twitter, Digues? Parlo en general, no parlo de Twitter. Ja ho sé. A Twitter és fàcil fer una broma i que et surtin 4 persones que no coneixes de res i que et riguin la gràcia. Però realment una cosa que faci riure, jo que diguis, és universal, hi ha poques coses. Perquè la pena és més universal i el riure és més personal. Això sí, jo crec que aquí estaríem bastant d'acord. Recordo una vegada que vam parlar de segurament el llibre... És que fa molta ràbia, o sigui, fa ràbia, perquè és un llibre que m'agrada molt, però li he acabat agafant com mania de les moltes vegades que la gent el posa com a exemple o l'anomena o el que dic, o sigui, què és el Sinocidies de Gurb, que en vam parlar. Què? Sí, m'agrada molt, vaig riure molt, però és que me l'han fet avorrir una mica, Cava.
al 1100 dies de Gurb. Perquè és un... Però això passa en moltes coses. És que la gent se me'l posa d'exemple de libro divertido. Ai, no sé. Té molts llibres molt bons, el Mendoza. I molt, molt divertits, molt més cafres que els Cinecides de Gurb. Que és un llibre genial, Jo plorava de riure el primer cop que me'l vaig llegir, però, no sé, me l'han fet avorrir una mica i em sap greu. Perquè és un llibre que en el seu moment em va agradar molt i és molt divertit, però no sé, li he agafat com distància emocional, saps? Però això passa en moltes coses. Ja. I a mi em passa amb un llibre que em sembla que també em vam parlar, que és Harry Potter. Quin? Tots. Harry Potter en general com a fenomen, vull dir que a mi m'ha agradat molt, però el fenomen fan Sí. fa que estigui veient una miqueta des de la barrera. Jo crec que... I entenc el que vols dir, Si estàs a internet acabes donant una miqueta raó a la gent del famós lema Read another fucking book, no? L'anti-Harry Potter action, perquè sí que és veritat que una cosa és que t'agradi un llibre que és molt lícit, que t'agradi una saga que és molt lícit, però l'altra és mirar tot, o sigui, fer servir el prisma del món Potter per absolutament tot com a mesura de totes les coses, que això jo crec que és horrible. És horrible. Sí, estem d'acord. Tens alguna cosa més o tiro jo? Tira, foli. No sé si l'has llegit. He hagut de tirar de contactes i preguntar, això se l'ha llegit l'Edgar? I m'ha dit, no ho sé. Em veig el logo de Blackie. Lolito del Ben Brooks, no. No, però me n'han parlat de Lolito del Ben Brooks. A veure, primer, el protagonista es diu com tu, tot i que ho escriu amb T. Ja no m'agrada. No, no comencis. Saps quina és la seva sèrie preferida? Quina? Parks and Recreation. Val, m'agrada, al respecto. De fet, vaig descobrir la sèrie gràcies a aquest llibre. Gran sèrie. I és una de les millors sèries. Saps el que t'he dit abans del tuit del 2015? Sí? Doncs vas reclamar que la gran actriu, que és l'Amy Poehler, que és la protagonista de Parks and Recreation, sí. No sé si demanaves que li donéssim un Emmy o un Globus d'Or. Sí. I només tens 2 retuits, dels quals un és meu. Ostres, vale, doncs llavors jo qualsevol persona que estimi Amy Poehler jo me l'estimo ja automàticament. Ben Brooks. És divertit, és un tio... És una nadadoia monumental. A mi m'ha encantat. Entenc que es diu Lolito perquè és una versió masculina de les... No és ben bé... O sigui, agafa una miqueta l'essència del Lolita, sí, però ell és un Lolito, és un tio que es fa passar per un senyor gran en un xat d'internet i queda amb una senyora divorciada. Vale. Clar, és molt surrealista, tot i és molt divertit. No és la típica obra que recomani a tothom, però a mi em va agradar moltíssim i llavors faig un altre vincle amb un altre autor que sé que t'agrada perquè, bueno, el Ben Brooks ara ha tret una novel·la infantil-juvenil que es diu La història impossible d'en Sebastian Coll, que a mi em va recordar moltíssim a les obres de Roald Dahl. Correcte, que a mi m'agrada molt. I em sembla que a tu t'agrada molt Roald Dahl, però has llegit el Roald Dahl de gran? D'adults? D'adult? No, diré que no. Això, ho has de llegir, Edgar, de debò. No obligo a ningú a llegir-se res. Però aquest l'has de llegir. Me'l vaig endur el primer cop que vaig estar a Londres, fa just 10 anys, que em vaig endur i vaig dir, mira, Roald Dahl per adults. És també una nadadoia monumental, però si et va fer gaudir qualsevol obra de Roald Dahl de petit, això és... O sigui, té 2 parts. En una és... ara no me'n recordo, perquè fa molts anys, a l'oncle que fa el viatge a no sé quin lloc, perquè es veu que hi ha un escarbat que si el converteixen en pols és com una mena o sigui, és afrodisíac. Llavors, té la idea, juntament amb una altra dona, d'anar a buscar personatges il·lustres de l'època, aconseguir el seu esperma per poder fer un banc d'esperma de personalitats i tenir un catàleg de dir, mira, et vols quedar embarassada? Doncs aquí tens tal. És tan meravellós i està descatalogat en català. O sigui, vaig trobar això a la butxaca fa 10 anys i trobar-lo en català és impossible. Està en castellà en una edició espantosa. Però vaig riure tant perquè és Roald Dahl, però amb la picardia d'una història d'adults. Perquè, clar, hi ha inseminació... Sí, clar. No hi ha fàbriques de xocolata aquí.
Ni fàbriques de xocolata, ni préssec gegant, Bueno, hi ha és... xocolata amb llet, en aquest cas. Oh, no! Poses les bromes. Ja t'has passat de límit de bromes, Vull dir, ja la trauré, però... No tens targeta negra? No. No. O d'un altre color? No. Oh. I després un altre, basat també en les coses, que és raro que no l'hagis mencionat, això és un assaig, ¿vale? Però no és un assaig totxo, pesat ni res. Es diu Contar és escuchar, sobre la lectura, la imaginació i l'escriptura. Claro. I he pensat, és guionista, sí. Li agrada llegir, i a vegades per fer humor també has de tenir una mica d'imaginació, no? Ara vindrà quan em faràs fora del... Oh, quantes anotacions. És que el vaig gaudir ara com ve no quan vaig em faràs fora de l'stream. No he llegit res de l'Ursula K. Le Guin. Creus que et faré fora per això? Sí. No sé, és un referent. Aquesta senyora és... Però, Edgar, que jo fa 4 dies que l'estic llegint, que m'estic posant al dia... No sé, me l'havien venut tant que tal i qual i sí, però, hòstia, ara m'ha fet mal que pensis que jo fotria fora algú perquè no han llegit a X persona. M'has ensenyat 4 targetes vermelles, tampoc t'ofenguis tant ara perquè em pensi que fora d'un stream. Però això ha sigut per les bromes, val? O sigui, és més xungo de les bromes que no que no t'hagis llegit X o Y. Segueix, que t'he interromput com a bon home. Parla molt d'algú que em sembla que t'agrada molt, que és Tolkien. Home, no he portat res de Tolkien, però perquè he pensat que era molt obvi. M'ha semblat tremendament obvi. Recomanar Tolkien el 2021, doncs ves. No ho sé. A veure, no deixa de ser un conjunt de petits articles, val, vinculats a tots aquests temes, però realment és que és molt interessant de com s'escriu, també parla de Jane Austen, per això m'agrada també a mi, però realment està molt, molt, molt bé i penso que qualsevol persona que es dediqui a la lectura o a escriure i tot això és un llibre per agafar-te'l en calma, per tenir-lo, per subratllar-lo, ficar pòstits, aquí ja no entro a les manies de la gent, però realment, hòstia, està superbé. Està superbé. Com escriu la gent... Dubte, Marc. És la K. Le Guin l'escriptora qui se suposa que teòricament la Rowling li va plagiar Harry? Sí, oi? Sí. Em sonava. Però no és... Ella sempre... Terramar, no. Quina és la saga que li... És Terramar, sí. Terramar. Val. De fet, el Neil Gaiman... Aquí hi ha una sèrie de coses que després fan com farum de Potter, no? Una mica. Veus els pòstits? Sí. Va haver un moment que em vaig aturar perquè estava gastant pòstits a lo tonto de totes les referències que picava de Harry Potter, però és que després els següents llibres en segueix havent-hi més. I aquí hi ha molt debat, hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no, hi ha gent que... Això ja saps com és la literatura. Però realment es nota molt. I ella sempre va dir que no li sabia greu, que ja li agradava ser una font d'inspiració, però que no li costava res reconèixer-ho. Obertament de dir, sí, m'he inspirat a Terramar i la Rowling mai ho va fer. Bueno, sí, si fos l'única cosa dolenta de la Rowling, mira, encara res. Però... Sí, bueno, en fi. Llavors, 2 coses més. També he vist que has llegit alguna cosa de literatura japonesa. Sí, de fet, a part de futbol nazi, si ho vols dir així, i tele, el quart tema... No he agafat cap llibre al final. El quart gran tema de que em compri llibres és el Japó, sí. Sí, he tingut a la mà aquell. Retrat de Shunkin, sí. Em va agradar, Mira que pensava que no i realment em va agradar. Molt sui generis com són els japonesos, però molt bé. I acabo l'últim perquè, clar, aquí has parlat molt de nazis i... Molt de nazis. Nazis. O sigui, ara no t'espatis amb el títol, però realment... Sé quin llibre és perquè n'he reconegut la portada. És brutal, això. Sí. Us llegiré el títol, per si no el podeu veure, que és «¿Por qué las mujeres disfrutan más del sexo bajo socialismo y otros argumentos a favor de la independencia econòmica?» Vaig flipar amb això, perquè a més és un llibre, sí, però Unió Soviètica, però que és capaç de posar-te sobre la taula les coses bones i les coses dolentes. I està encarat molt en el paper de la dona a l'època de la URSS. I això em va agradar molt, no?, que sàpiga posar-te això, pam, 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 està molt bé, però després, per contra, en aquest país passava això i això i això. I em recorda molt a un altre assaig que va publicar la mateixa editorial, que és Capitán Swing,
que es deia Gente Perfecta, que és sobre els països nòrdics, no? Tota la mitificació que tenim dels països nòrdics. Llavors t'agafava país per país i et feia el mateix. Les coses bones sobre la taula i després les coses dolentes. No? Perquè a vegades pensava que seria un assaig molt pro-soviètic, que tampoc em molestava massa, ho diré així No, obertament. ja. Però realment, hosti, estava molt bé. Me'l vaig llegir i vaig gaudir moltíssim descobrint Sí, tot això, les coses que han l'he quedat i vist les coses que no recomanat han un quedat. grapat de vegades. Sí. I jo crec que ja està. A veure, A veure, checking. què m'he deixat per dir, va? Uf, l'Astèrix? Astèrix, sí. Sí, bueno, Goodreads en I tinc... no m'has Sí, a i no veure, m'has dit res d'Irlanda. no he dit... Irlanda. Irlanda. Cert, No has dit no res. he dit res d'Irlanda. És veritat? Va, la propera. És veritat, no he dit La res. propera. La propera, Astèrix, bé, sí. Sempre he estat més un home Astèrix a Tintín, amb aquesta espècie de dicotomia en què se suposa que has d'escollir, ja sé que és broma, no s'ha d'escollir, però si hagués d'escollir, Astèrix. Fer-hi més. Correcte, no et jutjarem per això. No, home, no. I no, bueno, perquè te l'he tret jo Tolkien. La resta ho has dit tot. Sí, perquè Tolkien hagués agafat algun llibre, però clar, és que aquestes alçades... Aviam, a mi el Hobbit em va canviar la vida, literalment, és a dir, a mi... Jo ja apuntava maneres, però a mi el que em va convertir en un senyor, si li vols dir, per molt que detesto la paraula friki, el que va fer aquest canvi de xip, va ser una... A més, és molt bonica la història, més que te l'expliqui a tu, perquè va ser una tarda plujosa a la biblioteca del costat de casa, la biblioteca Lola Anglada, al costat de casa amb uns pares. I vaig agafar un llibre, la part de lo que jo pensava que eren espades i hechizos i conjuros, no? La part de fantasia, i vaig trobar-me amb El Hobbit, que jo crec que és un llibre que és meravellós. De fet, jo ara, de més gran ho vaig deixar, jo durant una època fer una cosa bastant fric que li vaig copiar a Christopher Lee, que era llegir-me El Senyor dels Anells una vegada a l'any. Autoimposar-m'ho. Déu-n'hi-do. Sí. I, de fet, jo ho portava més enllà. Jo em llegia una vegada a l'any El Hobbit, El Senyor dels Anells i El Silmarillion. I tot i així, me l'he llegit una sèrie de vegades, ho vaig acabar deixant de fer, però jo vaig estar bastants anys fent-ho. I a mi, si em preguntes quina és la meva obra de Tolkien preferida, no et diré El Senyor dels Anells, et diré El Hobbit. És que el trobo un llibre rodó en tantíssims aspectes. I és un llibre que li pots donar un nano de... Com diria l'editor del Hobbit en el seu moment, és un llibre per nens de 7 anys, que és el que li van dir al Tolkien. Això és per nens petits, li van dir. I el pots disfrutar a l'edat que vulguis, perquè és que és una joia. Saps què, Edgar? Què? No l'he llegit. No l'has llegit? I ara et diré una cosa que et posaràs les mans al cap. Porto tatuada la signatura de Tolkien al braç, vull dir-te que m'estàs explicant. Vaig veure un dia amb una amiga les pel·lícules pues no, i a la tercera... No, espera, que ara ve la part xunga. Les vam veure seguides i a la tercera ens vam saltar les escenes d'acció perquè se'ns estava fent molt tard. Les pel·lícules són un atemptat contra tot bon... Ja ho sé, volia fer-te la broma. Ja, no t'has llegit tinc moltes ganes de... No, i de debò que llegim el llibre aquest de la Leguin vaig dir, hosti, potser ni que sigui el Hobbit. Entenc que el Hobbit es pot llegir com a... Sí, és un conte. I el tinc a la biblioteca d'institut en català. I dic, li hauria de donar una oportunitat. I vaig pensar, agafa't a l'estiu, però aquest estiu se m'ha complicat molt tot. Et prometo que un dia ho intentaré. No sé quan, no sé com, no sé quin dia. Llavors entenc que de Tolkien no has llegit res. Res de mare de Déu. Mare de Déu, deixen ser bibliotecària qualsevol. Veus com no jutjo la gent? Perquè jo també tinc moltes coses que no he llegit. Sí, no. I no puc jutjar. Jo tinc una incultura literària galopant, ja t'ho dic ara. No, Edgar, no és qüestió de tenir una cultura o una incultura. No, això és una cosa que em fa molta ràbia. Sí, ho sé, perquè ja m'has entès. Ara podríem tenir un debat sobre què és ser bon lector o mal lector. I la gent es pensa que jo sóc molt bona lectora perquè llegeixo molt i jo, amb els anys, estic veient que potser sóc més mala lectora que bona lectora. Per què? Perquè jo m'he de llegir un fotiment de llibres per feina
i pam, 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 És que pam, el pam, pam. concepte de llibre que t'has d'haver llegit, aviam, pixem-nos-hi una mica sobre, És com una de les pel·lícules, no, és que això ho has d'haver... Escolti, si m'agrada, si no em crida no m'ho miraré, m'entén? Doncs el mateix amb els llibres. Sí, Me'l llegiré si em ve de gust, deixi'm. clar, i això em fa molta ràbia quan fem aquella expressió de és un llibre obligatori. No. Tot i que jo aquí he recomanat llibres que penso, hòstia, te'ls hauries de llegir, sempre al condicional. Evidentment, no aniré a casa teva i t'obligaré a llegir-te'l, però penso, hòstia, és que és el típic llibre que segur que li agradaria. I això és una cosa completament diferent. Sí. No? I a mi també m'agrada de tant en tant que em collin i em donin aquella pressió de dir, això t'ho has de llegir, perquè ahir, per exemple, vaig veure una pel·li que m'agrada molt, que vaig veure tothom en el seu moment, oh, quina bona pel·li, que no sé què, no sé quant, i vaig pensar, hosti, si algú m'hagués collat una miqueta a mi personalment, no fer que aquella recomanació general típica de s'ha de veure això, l'hagués vist abans, Però però és que clar. els que som tímids ens costa collar. Perquè Sí, no, perquè jo... a vegades ens sap greu perquè ens dona la sensació que estem sent pesats. I a mi Bueno, de collar a vegades em sí. costa. No vull ser insistent i és com, va, deixa. De collar Sí. no sempre surt. En això estic d'acord, però quan a mi m'agrada molt, molt un llibre i penso, buah, si aquest llibre segur que a tal persona li agrada, sí que apreto una miqueta fins que veig que no, de llavors dius, bueno, deixa-ho aquí perquè potser sí que t'estàs fent passada realment, tot i que la persona no t'estigui dient, no? I pel teu somriure sé que més o menys les coses van per aquí, no? Però és allò, hi ha una diferència entre recomanar, perquè jo en això sí que he pres molt de trobar-me coses, no? De dir, hòstia, això li agradarà a tal persona, que és una cosa que m'encanta, no? A mesura que conec una persona, sé que ja dic, hòstia, és que això és un llibre que a l'Edgar, buah, és que li encantarà, no sé què, no sé quanto. I es troba l'equilibri entre, bueno, no sembla pesada i sembla que l'estiguis No, però obligant, si hi ha una coneixença prèvia i és en base a el que tu saps que teoritzes que pot agradar, està molt bé, perquè tenen els teus gustos en compte. Jo amb el que estic en compte és el que dius tu, amb aquesta espècie de manualet tancat d'obres literàries imprescindibles. Escolti, la Celestina és un cunyàs, m'entén? La Celestina és un cunyàs. Posis com et posis. 50 llibres que llegia abans de morir. Segurament em moriré abans de Mort poder-lo abans llegir. d'escriure aquest llibre i de dir a la gent el que ha de fer amb la seva vida, vols? O sigui, és que aviam. I amb les pel·lícules igual, que a mi també em passa. Hi ha moltes pel·lícules, que això ho has d'haver vist. Què vols que t'hi digui? No em crida. En això estem d'acord i per això tenia ganes de que vinguessis tu, tot i que també més gent diguéssim, de fora del mundillo literari, perquè també és això que podeu aportar altres coses que potser no són tan populars o que ja no són novetat o que, no sé, diferents coses. No? Perquè el llibre aquest de los europeus, per exemple, me'n recordo que me'l va recomanar i vaig dir, sí, me l'apunto. No me'l vaig apuntar. Però ara tinc ganes de llegir-me'l, de debò, No t'ho estic dient per dir, Està molt perquè bé, està molt bé, està molt bé. sí, passa que veig aquests totxos i veig la pila que tinc aquí darrere de llegir-me de coses per feina i clar, dius... Clar, és que tu has de comptar sempre amb els llibres per feina, que això... Sí, però també agraeixo que me'n recomanin perquè a vegades la gent dona per fet que ho conec tot, ho sé tot i m'ho he llegit tot i dic no, però recomaneu-me coses que també de tant Tu en no tant sé si fas el que faig jo i fa molta gent, que és allò de començar-te molts llibres alhora. Que quan arribes a un punt de que un llibre no t'acaba te'n comences un altre perquè l'emoció del principi. Llavors te n'adones que tens 6 llibres començats però cap d'acabat. Que això em passa molt a mi. Amb els anys he intentat controlar això. Jo encara no he pogut. Perquè si no és un caos i començo a creuar trames i personatges i històries, llavors el que sí que faig és la típica pregunta, quants llibres et pots arribar a llegir a la vegada? Intento que siguin 2, màxim 3. Hi ha un llibre que és per llegir abans d'anar a dormir i després hi ha un llibre per llegir al tren, que normalment són llibres prims, lleugers, que em puguis llegir ràpid. Això està bé. I a casa intento deixar-me les coses totxes, denses... Intento que sigui això, perquè si no després començo a pam, pam, pam i no. I perquè m'atabalo molt i veig, bueno, l'ansietat lectora que no vull tenir. Sí, jo m'hi trobo molt sovint. Bueno, Edgar, crec que és el convidat a què més estona hem estat, Ojo. És que no callo, escolta, aquesta gent de la tele. No, jo tampoc. Escolta, moltes gràcies. A tu per convidar-me. Ha sigut molt interessant, m'ho he passat molt bé. La gent anava comentant coses pel xat, però m'he liat a parlar amb l'Edgar i no he estat molt atenta, però gràcies a tots per participar. Torno dilluns vinent, val? Perquè a partir d'ara seran 3 directes al mes, si tot va bé.
com sempre, gent del món del llibre, gent de fora del món del llibre. El mes que ve tindrem bibliotecàries, per fi, farem una miqueta de la bibliotecari, gràcies a la l'Edgar per venir, si vols tornar un dia i recomanar coses que no siguin d'aquell senyor d'Alemanya que va fer coses dolentes, Entesos. aquí estarem. Molt bé, sempre. no sé què tens Vale? en compte de Chaplin, però vale. Aquest m'ha fet gràcia. Mira, Aquest m'ha fet gràcia, veus? Jo he rigut de debò. Sí, l'últim, L'últim. a l'últim moment. A tota la gent que ens heu seguit i aquestes coses, agraïda, emocionada, moltes gràcies per venir. Ens veiem la setmana